acompanyant amb els sentiments. S'ha anat bé, tranquil·la. Bé, sí. Bé. El meu pare està... Tocat. Bueno, tocat, però... Des de l'accident que tots sabeu, des de l'any 20, la meva mare no era la meva mare. Molt bé, l'acompanyament al sentiment, president. Bueno, com està? Esteu vosaltres millors que jo, eh?